Estem avui a Sentmenat, que hem vingut a veure el Marc Verneda. Marc Verneda és membre de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat i a més és alcalde d'aquesta vila. Bona tarda, Marc. Molt bona tarda. Bona tarda. I bueno, aquí ens teniu pel que calgui. Bé, la idea surt de la necessitat, de l'extrema necessitat de progressar, de canviar les formes de governar del nostre municipi, ja que els partits tradicionals que sempre es presentaven a les eleccions havien caigut ja amb una dinàmica de simples gestors de l'administració i per tant Sentmenat va quedar totalment encallat i sense progrés durant molts anys. Sí que és veritat que hi havia partits d'esquerres de debò, però que havien tocat sostre i que havien caigut amb la comoditat de saber que fessin el que fessin, tenien 1, 2, 3 regidors, però això no era mai suficient per transformar el nostre poble. Fruit d'aquesta necessitat el que fem és trencar el motllo, decidim abandonar aquestes sigles tradicionals de l'esquerra sentmenatenca i el que fem és obrir un procés totalment obert d'assemblea ciutadana on els veïns i les veïnes podien venir a expressar les seves inquietuds i per tant naixia un nou projecte polític que no sabíem ben bé com sortiria, però que tenia l'esperança de transformar el municipi i d'agrupar tota aquella gent que estava a casa mirant-s'ho des del sofà i que tenia l'oportunitat per primer cop d'incidir directament amb la decisió d'un programa electoral, d'una llista electoral i d'un projecte de futur pel nostre municipi. Per tant, naixem de la necessitat del municipi de Sentmenat. I llavors, en aquell moment, quan vosaltres sortiu a la llum pública i dieu, escolta, som l'Assemblea Ciutadana, quin impacte té això en els partits tradicionals, sense necessitat d'anomenar-los, i en l'esquerra tradicional, per dir-ho d'alguna manera? Bé, en primer moment, jo crec que ens no ens van valorar, vam pensar que això no funcionaria. En segon moment va ser molt divertit perquè van començar a veure que generàvem assemblees ciutadanes molt nombroses. Sentmenat és un poble on costa molt que la gent es mobilitzi políticament i vagi als actes polítics i nosaltres en molt poc temps vam generar assemblees de 40, 50, 60 persones i després vam notar que els diferents partits polítics del municipi enviaven gent de la seva militància a observar i a tafanejar què fa aquesta gent allà. Tant és així que inclús alguns d'aquests observadors, per catalogar-los d'alguna manera, al cap de 2 o 3 assemblees seguides ja no van marxar i s'hi van quedar. I a dia d'avui formen part de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat i la seva provinència és d'altres partits de l'esquerra del municipi, cosa que té la seva gràcia. Tu has estat alcalde en 2 ocasions, vas patir una moció de censura i després has canviat i tornes a ser alcalde amb uns altres socis de govern, no? Sí. Trobes moltes diferències entre una etapa i altra? Sí, el blanc i el negre. De fet, la primera etapa va ser del tot improductiva. L'acord de govern va ser fruit a uns resultats electorals que gairebé ens obligaven a tancar un acord de govern perquè vam guanyar les eleccions a contrapronòstic i el que no podíem fer és quedar-nos d'espectadors en aquell moment. I vam haver de tancar un acord de govern amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, que era un acord en minoria, és a dir, no teníem majoria en el govern, i que era un acord tancat en fals. Un acord on vam estar més hores discutint qui tindria l'alcaldia o qui no la tindria, si hi haurien alliberats polítics o no els hi hauria, quins serien els sous, etc., que no pas un programa de govern per tirar endavant. Això tenia les cames molt curtes i al cap d'un any va arribar el trencament. I fruit d'aquest trencament hi va haver una moció de censura. L'Assemblea va estar governant l'Ajuntament de Sentmenat durant 2 o 3 mesos en solitari, amb només 3 regidors, que va ser una tasca molt dura,
i va arribar una moció de censura mentre estàvem generant un altre acord de govern amb Esquerra Republicana, on es va juntar el Partit dels Socialistes de Catalunya, Junts per Sentmenat i el Partit Popular. I això va passar just quan estaven empresonant polítics a la presó per defensar les nostres llibertats. Per tant, és un pacte totalment contra natura i que només responia als interessos tradicionals dels partits ja caducs. Bé, llavors, una cosa que ens interessa molt que ens expliquis, pel que ens ha passat aquesta setmana, que hem tingut una moció de censura, seria un cop aquesta assemblea arriba a assolir l'alcaldia, com aconseguim mantenir per una banda el poder i per l'altra la relació directa amb l'assemblea? Bé, ara nosaltres ho tenim molt complicat perquè fruit del Covid i de la pandèmia ens ha trencat una mica el funcionament i la dinàmica assembleària i ens hem de reinventar amb les noves tecnologies, etc. Però el que fem és molt senzill. El que fem és que les decisions que prenem dins de l'Ajuntament, dins del si del govern, les traslladem a peu de carrer. I per tant, seguim fent assemblees obertes on qualsevol veí pot venir qualsevol dia a explicar les seves angoixes, però on també pot incidir directament en les decisions que prenem. Per tant, les decisions importants que té un govern, no les del dia a dia, sinó les importants, són debatudes obertament, honestament, i per tant qualsevol veí o veïna, qualsevol persona que es vol apropar a l'assemblea és coneixedora de la situació actual que pot tenir l'Ajuntament. I això crec que és un plus, i això crec que és participació ciutadana de veritat, no d'aquella que et fan escollir entre fer un parc o una plaça, sinó on pots incidir directament. I això ens ha funcionat molt bé. De fet, hi ha assemblees que en som 15 i hi ha assemblees que en som 25, però sempre notem que s'hi apropen persones noves, que venen 2 vegades, que després desapareixen i tornen al cap d'un any perquè tenen una altra angoixa, i això crec que és una bona manera de funcionar. Tu només esclata la pandèmia i tu et converteixes en un personatge mediàtic, perquè decideixes crear una xarxa de solidaritat per fabricar mascaretes i a més proveir als professionals mèdics i has sortit a totes les televisions nacionals i fins i tot al Xassina. La reflexió que et faríem era, un cop es dona una situació d'aquest tipus, d'aquesta gravetat, és molt habitual que hi hagi dubtes de les competències o una manca de lideratge. Aleshores ens agradaria saber com vas llegir tu aquell moment en què calia fer això i després com podem ser capaços, els ciutadans o les estructures populars, de crear mecanismes de solidaritat per quan això torni a passar. Doncs mira, jo crec que també una mica és fruit de la casualitat, però el primer que vam notar és que els nostres serveis essencials tenien una manca d'EPIs i per tant anaven totalment desprotegits a fer la seva tasca. Tant pot ser la policia local com pot ser les treballadores familiars que van a casa de la gent gran a ajudar-los i que per tant podien ser portadores d'aquesta pandèmia i posar moltes dificultats a la nostra gent gran del nostre municipi. Llavors, rumiant, anàvem mirant la manera de poder aconseguir aquests EPIs tan necessaris i un dia, de pura casualitat, vaig veure que una empresa de Rubí feia una nota a xarxes socials on deia que posava a disposició el seu material per si algú el podia treballar i d'allà en podria extreure els EPIs. Per tant, vam lligar fils i vam pensar, home, si aquesta empresa de Rubí té un material que serveix per fer mascaretes i nosaltres tenim una associació de veïns a Sentmenat que molts dies el que fan són cursos de costura, doncs una cosa porta a l'altra, anem a buscar el material, parlem amb l'associació de veïns i aviam si som capaços de generar aquestes mascaretes. Vam trucar a l'associació de veïns i abans no havíem penjat el telèfon, l'associació de veïns ja es va començar a autoorganitzar. La resposta va ser brutal el que es va generar al nostre municipi. Vam teixir una xarxa de col·laboració entre els veïns i les veïnes, l'associació de veïns i l'Ajuntament que va funcionar a la perfecció. Com ho fèiem? L'Ajuntament el que feia era la logística.
És a dir, l'Ajuntament anava a buscar els materials, els portava a l'associació de veïns, l'associació de veïns els tallava a mida, va fer un tutorial de com cosir aquestes mascaretes, l'Ajuntament agafava aquest material, el portava a casa dels veïns, un per un, amb els EPIs necessaris, evidentment, i l'endemà o passades 48 hores passava a buscar aquestes mascaretes ja cosides. I després ens vam posar en contacte amb les clíniques dentals del municipi i el que fèiem era esterilitzar aquestes mascaretes, empaquetar-les i enviar-les directament als hospitals del nostre voltant. Bé, he de dir que vam fer a la vora 30.000 mascaretes, que es diu molt ràpidament, i que fruit d'això després ens vam atrevir a fer gorros de quiròfans i més tard, amb la col·laboració del Top Manta de Barcelona, que he de dir que és un col·lectiu molt castigat i que es va involucrar al 100% en ajudar als nostres serveis sanitaris, es van fer més de 6.000 bates pels hospitals de Vall d'Hebron, del Taulí, etc. Vam tenir demandes de residències, hospitals, esplais de gent gran, CAPs, vam tenir trucades de Càdiz, de València, de Madrid, de Galícia, de tot arreu, perquè els expliquessin com ho fèiem i arrel d'això hi van haver molts municipis que s'hi van posar. De fet, els veïns de Palau-solità i Plegamans també van fer una gran xarxa de col·laboració. Per tant, la capacitat que té les classes populars, la classe treballadora per autoorganitzar-se i donar sortida a les mancances que tenim com a administració, que tenen els governs de la Generalitat i de l'Estat, és enorme. I vam suplir amb voluntariat de la gent del poble, amb els veïns i les veïnes, les mancances i les vergonyes de l'Estat i de la Generalitat. Aleshores, tu creus que de cara al futur, que vinguin noves pandèmies, que vinguin... Ara ens ve endavant una onada de pobresa gran fins que aconseguim rearrencar el país. Tu creus que els ajuntaments haurien de tenir d'alguna manera protocol·litzat aquestes xarxes d'emergència que siguin d'alimentària, d'habitatge, de pandèmies, del que sigui? O sigui, realment ens falta aquí una peça entre la societat civil i les administracions. Sí, a veure, és evident que després d'aquesta pandèmia, aquesta crisi sanitària en derivarà una crisi econòmica, que ja la tenim a sobre, i una crisi social. Per tant, molta gent hi perdrà la feina i per tant tindrà dificultats econòmiques i molta gent hi ha perdut familiars, amics, amigues i per tant hi haurà també un problema psicològic també, hi haurà molta gent que quedarà tocada. Per tant, si esperem que la recepta per pal·liar això, per pal·liar aquesta pobresa i aquestes dificultats, ens vinguin del govern de l'Estat, del govern de la Generalitat o pitjor encara de la Unió Europea, doncs ja sabem qui pagarà tot això. Serà les classes populars i la classe treballadora, com ha passat sempre històricament. Per tant, els ajuntaments som una peça fonamental per evitar això i per tant hem d'ajudar els nostres veïns i veïnes econòmicament, amb els recursos que tinguem, hem de garantir els serveis socials bàsics, això és evident, però també psicològicament. Els hem de fer sortir del pou. I jo crec que, per exemple, aquest projecte que vam fer de les mascaretes va ajudar també a això. És a dir, aquests veïns i veïnes que estaven confinats a casa seva destinaven aquelles hores a ajudar els seus veïns i veïnes, ajudar als hospitals, ajudar als metges, ajudar les infermeres. I per tant això psicològicament ajudava a sentir-se útil i a sentir que estaven lluitant contra aquella dificultat. Doncs això és donar-li la volta al mitjó. I per tant la col·laboració ciutadana, la relació entre veïns, el teixit social, el teixit cultural, és el que ens farà sortir d'aquesta. No ho farà la Unió Europea, no ho farà el govern de l'Estat i no ho farà el govern de la Generalitat. Hem de ser nosaltres qui, autoorganitzant-nos, sortim del pou, això és claríssim. Una cosa que s'atribueix normalment a l'esquerra és que quan estem a l'oposició es fa moltes promeses, es volen regalar de tot, no? Però quan arribes a l'alcaldia, quan arribes al poder, et trobes que el pressupost pràcticament està totalment
destinat a pagar coses que ja estan compromeses davant, no? Això us ha passat a vosaltres i com es gestiona això? Perquè realment tu tens un programa, però quan arribes al poder no el pots desenvolupar. Sí, ens passa. De fet, els recursos, en el cas de l'Ajuntament de Sentmenat, són molt limitats. Per tant, has de centrar... Primer, el que cal fer és no enganyar a la gent. Vull dir, a la gent no se li pot dir que entraràs i gestionaràs de manera directa, remunicipalitzada els serveis, perquè no és possible. Podràs remunicipalitzar un i després hauràs de lluitar per fer-ho amb un altre i després un altre i després un altre. Vull dir, ha de ser una feina contínua. Però sobretot el que s'ha de fer és centrar els esforços en allò més important. Els recursos dels ajuntaments són molt limitats i les ajudes que arriben de Generalitat o del Govern de l'Estat encara ho són més. I per tant, un ajuntament d'esquerres el primer que ha de fer és garantir que ningú queda enrere. És a dir, garantir que tothom té aliments, garantir que tothom té els mitjans perquè els fills puguin anar a l'escola amb igualtat de condicions que els altres i garantir que tothom té un mínim, no? I això és la part més important del pressupost municipal. I després s'han de fer polítiques valentes. És a dir, el que no val és gestionar com ho han fet fins ara, no? I fer el mateix de sempre. Si has de deixar de fer una festa major per poder suplir una mancança social, doncs has de deixar de fer una festa major. O l'has de reinventar, i no cal que vingui un cantant famós, es pot fer amb els grups musicals que tens en el municipi, que a més engrescarà que d'altres facin cultura també. I la municipalització dels serveis és bàsica. Nosaltres ho intentem. És molt difícil perquè per privatitzar un servei tens una autopista de 5 carrils i tots són facilitats. Per municipalitzar un servei ho tens tot en contra, perquè tot està pensat perquè res no es bellugui i tot segueixi igual. Però això no ens ha de fer enrere i s'ha de picar pedra fins que s'aconsegueix. I hi ha serveis que estan compromesos fins d'aquí 30 anys i aquells pràcticament són impossibles perquè la indemnització a l'empresa seria impossible de pagar, però n'hi ha d'altres que sí que són factibles i en aquests s'hi ha de treballar. Un altre dels factors que normalment a l'esquerra ens costa explicar o es creu que no treballem en això és en la creació de llocs de treball, no? Aleshores, per exemple, al nostre poble existeix una indústria molt potent que normalment s'abasteix de gent de Barcelona i que no impacta directament amb el treball del poble, no? Aleshores, la nostra idea és com es poden desenvolupar accions enfront de la indústria, la que ja hi ha, per crear aquestes sinergies de creació de treball del propi poble i com crear nous sectors d'activitat de tot tipus que ens puguin donar el treball per tots els vilatans. Bé, jo crec que el contacte amb la indústria i el comerç ha de ser permanent. És a dir, els empresaris i les persones que tenen comerç han de saber que als municipis hi ha gent qualificada i preparada que pot fer la mateixa funció dins la seva empresa que el que pugui fer una persona de Barcelona o de més enllà. Per tant, cal reformular el model. És un model totalment caduc per la mobilitat, per al medi ambient i per moltes altres coses que una persona de Barcelona vagi a treballar a Parets i una persona de Parets hagi d'anar a Barcelona. Això no té sentit, perquè poden fer la mateixa tasca i segurament tenen els mateixos coneixements i a més és molt més rentable i econòmic pel treballador i també per l'empresa. Per tant, el contacte ha de ser permanent i hi ha d'haver un pla de promoció econòmica, una bossa de treball que contínuament estigui en contacte amb les empreses per dir «Ei, tinc aquest professional que ara està a l'atur i que potser t'encaixa», etc. Esclar, això és difícil, perquè les empreses avui dia treballen moltes d'elles amb BTTs i aixequen el telèfon i tenen una persona que hi va 3 dies i al quart dia li poden dir que marxi cap a casa. Per tant, també ens calen lleis que ajudin a que això es produeixi, no ens enganyem. Però s'ha de potenciar i és amb el contacte amb les empreses amb les quals hi pots treballar. Jo crec que és possible i a més l'Ajuntament com a tal
doncs també ha de destinar partides pressupostàries per fer front a l'alta taxa d'atur que tenim a tots els municipis, que ara ja supera la de la crisi econòmica que vàrem patir fa uns anys enrere. Estem per sobre de la taxa d'atur de la crisi econòmica i, per tant, aquí els ajuntaments han de fer plans d'ocupació, han d'intentar formar als seus veïns i veïnes, és a dir, quan una persona està a l'atur, l'Ajuntament ha de posar a disposició formació d'informàtica, de cuiner, del que sigui, perquè tinguem uns veïns i unes veïnes ben formades i que puguin tornar al mercat laboral, i aquí cal posar-hi molt esforç, perquè si no aquestes persones seran usuaris potencials de serveis socials i entraran en una dinàmica de molt difícil retorn. És a dir, amb una persona que comença a tenir dificultats socials, econòmiques, si tu li busques feina, refà la seva vida, pot tornar a llogar un pis, es pot emancipar o pot anar a comprar un televisor i, per tant, fer moure l'economia, però si les tens encallades i vivint amb el mínim de serveis socials, doncs això és un mal endèmic que es fa crònic i això és el que és important treballar. Interessant amb això estaria també el tema del comerç local. A vegades, parlant d'això, sempre et diuen, ostres, és que no estem en una economia planificada, però el comerç local és el que crea més llocs de treball, crea més llocs de treball, crea cohesió al poble i crea també aquests fluxos de gent de la comarca que et ve i que d'alguna manera dinamitza el poble. Aleshores, aquí també creiem que s'ha de buscar fórmules perquè el comerç local, a banda de ser una propietat privada, pugui desenvolupar-se i pugui... Aleshores, si ens pot explicar la teva experiència aquí, què esteu fent i... Mira, a Sentmenat el comerç local a dia d'avui és molt precari, poc nombrós. És cert que el comerç local de Sentmenat normalment és un comerç familiar que passa de generació en generació i de molta qualitat, és a dir, el comerç que tenim al municipi, carnisseries, peixateries, fruiteries, de tot tipus de comerç, ofereix molt bona qualitat i molt bon servei, però tenim molt poc comerç. De fet, si mirem 20 anys enrere, teníem més comerç que ara. I això és un problema molt greu i que en el seu dia s'hagués hagut de treballar millor. De fet, aquí mateix, en Cercle B, que és l'avinguda que travessa el municipi, tenim la vora entre 10 i 15 locals buits que abans hi havia comerç, petit o gran, però hi havia comerç. El que cal és cuidar-lo i ara en tenim una mostra. El comerç local amb la pandèmia ha estat al peu del canó i ens ha solucionat la vida perquè molts estàvem acostumats, i jo m'hi incloc, que també pecava, d'agafar el cotxe i anar-nos a comprar amb una gran superfície fora del municipi. Això és un greu error. Això mata el municipi, això elimina llocs de treball i això fa que el municipi cada vegada estigui més empobrit. I no hem de caure amb això. El peix s'ha de comprar a la peixateria, la carn s'ha de comprar a la carnisseria, la fruita s'ha de comprar a la fruiteria i si has d'anar al supermercat, doncs vas al supermercat. Però la qualitat és indiscutible i si tenim un comerç viu hi ha creació de treball, hi ha salut, perquè la gent té de tot i se'ls ha d'ajudar. Se'ls ha d'ajudar moltíssim perquè ho estan passant francament molt malament, sobretot els restauradors, que són el pal de paller on han anat a parar tots els mals d'aquesta pandèmia. Sí, sens dubte. Sobre el tema dels serveis, que abans has estat parlant de la remunicipalització, nosaltres vam treballar ja, vam crear una taula de l'aigua i vam estar treballant-hi i el que hem observat és que han anat canviant els governs i sempre succeeix la mateixa situació, que és que la companyia d'aigua convida els regidors a veure les instal·lacions, als regidors els agrada molt, que està tot molt ben organitzat i al final sempre s'acaba ampliant el contracte. Aleshores, tu pel que ens estàs dient, aquest és un camí que és molt costós i que et pot acabar esmerçant recursos d'altres bandes. La teva experiència és aquesta. En el cas de Sentmenat, pel que fa a la gestió de l'aigua, que és allò que tenim més proper als ajuntaments, perquè la xarxa elèctrica, tot i que ara s'estan creant plataformes com la MEP, que a dia d'avui ja té més de 85 municipis adherits i 150 interessats per
per la xarxa, per remunicipalitzar les xarxes d'electricitat. En el cas de l'aigua solen tenir contractes de llarga durada, de molt llarga durada. Molts d'ells en el seu dia van ser necessaris, i no ho critico, i governs progressistes i d'esquerres ho van haver de fer per poder fer les canalitzacions del clavegueram i de l'aigua potable als municipis, i per tant aquestes empreses hi van fer l'inversió i per tant tenien contractes de llarga durada. Però són contractes on ens cobren uns serveis a preu d'or i que moltes vegades tenen moltes deficiències. De fet, aquestes empreses normalment el que fan és estalviar-se les inversions en millorar la xarxa, en fer-hi el manteniment, etc. I normalment quan acaben aquests contractes t'entreguen una xarxa de clavegueram i d'aigua que està totalment obsoleta i que costa molts diners posar-la al dia. I aquí està la trampa. Després l'Ajuntament no té els recursos per poder-ho fer directament i ha de tornar a licitar a canvi de 30 anys més de gestió perquè l'empresa faci la inversió. Bé, això és una lluita, però és una lluita que hi ha ajuntaments que han guanyat. I de fet hi ha ajuntaments a Catalunya i a la comarca que tenen la gestió directa dels serveis de l'aigua. Perquè no és impossible, ni molt menys, i ofereixen una gestió de molta qualitat i a més, com que aquestes empreses tenen molt marge de benefici industrial, és a dir, fan molts diners amb la gestió de l'aigua, doncs això et permet tenir la xarxa en perfectes condicions i inclús al cap de 4, 5, 6 anys baixar el cost de la taxa, cosa que els veïns agraeixen moltíssim perquè l'aigua passa a ser més econòmica i passa a ser un dret i no un luxe. I amb això s'ha de treballar, indiscutiblement, i s'ha de fer de la mà d'altres ajuntaments. Per tant, és molt important el canvi de mentalitat dels ajuntaments veïns perquè segurament una flor no fa estiu, però quan un ajuntament ho fa, comparteix l'experiència amb un altre que també ho fa, comparteix l'experiència amb un altre que també ho fa, doncs aquella llavor s'escampa i és quan es pot canviar aquest sistema. I enllaçant amb això també hi ha un problema que observem en la gestió dels serveis subcontratats, que és que dona la sensació de que manquen mecanismes de gestió i de control eficients. Què vull dir amb això? Vull dir que tu pagues a la recollida de les escombraries i el carrer està ple de porqueria, tens també contractada la neteja i el carrer està brut, el dia següent també, a l'altre, al final has de comprar maquinària, has de posar més gent a netejar, o sigui, és un peix que es mossega el cul. Aleshores, en el món de l'empresa privada això està clar, és a dir, tu contractes un servei i aquell servei s'ha de donar i si no, doncs canvies de proveïdor. En canvi, per què a l'empresa privada passa això, que el proveïdor d'alguna manera és el que condiciona la qualitat del servei i els ajuntaments, diguéssim que s'ho miren, no? Jo crec que és una posició molt còmoda i és fruit dels governs de sempre que això ho han potenciat. És a dir, quan tu passes de tenir un servei municipalitzat a privatitzar-lo, el regidor d'aquella àrea doncs està molt còmode. Per què? Doncs perquè, escolta, aquell servei el gestiona una empresa i quan resulta que aquesta empresa no compleix amb els seus deures, doncs quan el veïnat es queixa dius escolta, és que és l'empresa que ens ho fa malament, ja el renyarem, no? I ja anirem allà i ens queixarem i de més. Bueno, això és una posició molt còmoda. Vull dir, si surt bé i tots són alegries, si surt malament, doncs jo no en tinc la culpa, ai, pobre de mi, és l'empresa la que ho fa malament, ja els diré el que sigui, ja mirarem de canviar d'empresa, ja mirarem de... Clar, això no val, això és molt trampós. L'empresa ha de donar un bon servei a l'Ajuntament i l'Ajuntament és el responsable de controlar aquell servei i s'ha de controlar amb lupa, si convé, no? Però sí que és veritat que hi ha moltes empreses, sobretot amb la recollida d'escombraries, és un caos, que se n'aprofiten de saber que això mai els hi passa. A Sentmenat teníem molts serveis municipalitzats i durant una època de govern de Convergència, que després va ser PDeCAT i després va ser Junts per Sentmenat, doncs es van privatitzar una pila de serveis. Alguns d'ells ja s'han recuperat, com pot ser el servei de la jardineria,
Però, esclar, és que a Sentmenat teníem la recollida de residus municipalitzada, teníem el servei de jardineria municipalitzat, el servei de neteja dels carrers municipalitzat, és a dir, teníem una sèrie de serveis, l'escola Bressol, que és municipal, etc., que aquests partits polítics el que van fer és anar privatitzant. El servei era desastrós i inclús ells mateixos després van haver de reconèixer que un dels serveis, com és el de jardineria, no funcionava, no? I s'ha recuperat. I en aquestes estem, cal recuperar-los. I a les empreses se'ls ha d'obligar que compleixin amb les seves obligacions, perquè al final són diners dels veïns i les veïnes. Perquè a part de la qualitat en el servei també estem parlant de la creació de llocs de treball directes en el municipi. I precaris, a més, perquè aquestes empreses normalment el que fan és fer contractes precaris als treballadors, que si fossin serveis municipalitzats, en un ajuntament els contractes no són precaris. O no són tan precaris, cuidado, que també n'hi ha, de contractes precaris als ajuntaments. Escolta, canviem de terç. En quant a les emissions, nosaltres a Parets estem en un lloc, un indret on hi ha diferents autopistes, autovies, i tots els municipis del voltant rebem directament tant la contaminació de les autopistes com la contaminació que ve de Barcelona. És a dir, hi ha una línia claríssima que quan Barcelona té contaminació, tots els pobles del Vallès Oriental tenen contaminació. Però volia saber també com vosaltres ho teniu, com ho mesureu, quin tipus de mesures preneu per aquesta qualitat de l'aire i què teniu previst de cara endavant. Mira, nosaltres per començar, a dia d'avui estem fent els deures, és a dir, per exemple, mediambientalment, quines millores estem intentant tirar endavant? La recollida porta a porta de residus. La recollida porta a porta és un sistema que ja funciona a molts països de la Unió Europea, a molts pobles també d'Espanya i de Catalunya, i que el que fa és que aquell qui separa bé els residus pagui menys i aquell qui ho fa malament pagui més. Actualment tu obres un contenidor del paper o del vidre o del plàstic i el que et trobes és de tot menys paper, vidre i plàstic. Això és fatal, això mediambientalment no és sostenible i s'ha de canviar perquè és desastrós. Amb el tema de la contaminació ens passa una mica això. Sentmenat és un municipi on el 80% del nucli, o sigui, de l'extensió del municipi és zona verda i zona boscosa, per tant tenim una bona qualitat de l'aire, però l'aire contaminat no és pas perquè el contaminem nosaltres, és fruit dels pobles del voltant. Per exemple, a Polinyà, que és el poble veí, li creua l'autopista i tenen una qualitat de l'aire bastant més baixa que Sentmenat. Però això cal canviar el model de mobilitat, això és evident, i per tant, quan el senyor Damià Calvet, per exemple, avui sortia, l'he vist a la premsa, dient que està a favor del quart cinturó, per dir alguna cosa, que ens passa per Sentmenat i que ens trinxa el territori, doncs això és un model caduc, totalment caduc. No ens aporta res. S'ha de fer una aposta clara pel sistema públic de transport i per tant seria molt més productiu i mediambientalment sostenible que allarguéssim i perllonguéssim rodalies des de Can Uriach de Sabadell fins a Castellar del Vallès, fins a Sentmenat i fins a Caldes de Montbui, fins a Granollers i unir els dos Vallesos, per exemple. Clar, aquí els ajuntaments tenim poca capacitat d'incidir, hem de fer coses, hem de dir-li a la gent que per portar el seu fill o filla a l'escola no cal agafar el cotxe, que té l'escola 5 minuts caminant, és evident que s'han de fer totes aquestes polítiques, però aquí sí que o s'hi posen més seriosament els governs de les grans ciutats i de la Generalitat i del país, o ho tenim molt complicat i anem anys enrere del que hauríem d'estar fent. Hi havia una proposta de Santa Perpètua, que a ells els hi passa exactament igual, els hi passa l'autopista al costat, i ells proposaven que en períodes d'alta contaminació l'autopista tingués una velocitat més baixa. Això a vosaltres no us afecta, no? Jo crec que això és una bona mesura. De fet, a les rondes de Barcelona, quan es va canviar la velocitat de les rondes, la qualitat de l'aire va millorar. No només la qualitat de l'aire, sinó el nivell
d'hores de caravana, no?, que s'havia de fer per arribar al centre de Barcelona. Per molts motius, perquè a més velocitat hi havia més accidents i això creava caravana i cotxes aturats amb el motor encès i més contaminació, però també perquè el flux de cotxes es distribuïa molt millor i la contaminació era menor. Jo crec que és una bona mesura, i que és una mesura que també pot ajudar a potenciar el transport públic, és a dir, al final, si creem carrils única i exclusivament pel transport públic, si potenciem les rodalies, els ferrocarrils, el metro, etc., doncs la gent li serà més còmode accedir a les grans ciutats al seu lloc de treball que no pas amb vehicle privat. Per tant, les idees que van tenir a Madrid, que ara han triturat, i les que estan tenint a Barcelona, de tancar molts carrers i fer-los peatonals, etc., crec que és una bona mesura i és cap a on hem d'anar. Ens hem de reeducar en aquest sentit. Una de les altres problemàtiques que tenim, que estem donant voltes fa molt de temps, és el tema que el lloguer no es pot independitzar perquè els lloguers estan a uns preus totalment desorbitats, la gent gran perd les seves cases i estan de lloguer. Aleshores, aquí ja entra tot el tema de l'habitatge públic, l'habitatge a preu assequible per la família que sigui, i entra aquest compromís dels ajuntaments de liderar aquestes solucions. Vosaltres esteu fent promocions d'habitatge públic? Promocions pròpiament no. El que estem fent, primer, cal una regularització dels preus del lloguer, això és evident, però una regularització amb cara i ulls. S'ha de limitar el preu del lloguer arreu, no és viable l'especulació que es fa amb la vivenda actualment, amb lloguer o amb venda. Nosaltres el que estem fent ara, de la mà del Consell Comarcal, és fer un estudi del municipi de Sentmenat per veure on tenim potencial per poder fer habitatge públic, sigui d'urgència social, sigui per emancipació del jovent, sigui per gent gran, etc. Actualment a Sentmenat el que tenim són 2 pisos d'urgència social que el que fan és ajudar a les famílies que es troben amb una dificultat molt gran puntualment, però és totalment precari, és a dir, ens en falta molt més d'habitatge social. Aleshores, què estem fent? Doncs estem avaluant com reconvertir els edificis que ja tenim construïts, edificis que segurament estan buits o la seva activitat és molt minsa, com reconvertir aquests edificis i fer-los d'habitatge social. I per tant hem fet un primer estudi, ara l'estem treballant, que és quins edificis municipals tenim i quins ens podrien oferir aquesta possibilitat. I la idea és no només que es faci a Sentmenat, sinó compartir amb els pobles veïns aquestes inversions. És a dir, possiblement un municipi com a Sentmenat no podrà fer una promoció de 15 o 20 pisos, perquè econòmicament no tenim els recursos, i això és evident. Però potser sí que compartint l'esforç i la idea de crear habitatge amb els pobles veïns, doncs potser sí que és possible. És a dir, si compartim la despesa entre l'Ajuntament de Sentmenat, l'Ajuntament de Polinyà i l'Ajuntament de Palau, doncs potser podem fer un bloc de pisos de 20 vivendes i tenir-ne 5 cada un. Doncs es tracta de compartir aquestes experiències i amb això estem treballant una miqueta. I després, sobretot, posar-hi partides pressupostàries també, vull dir, els pisos no cauran del cel, els ajuntaments tenim dret a tanteig de tant en tant d'algunes vivendes i quan surt aquest dret a tanteig, que normalment, per desgràcia, són vivendes de gent que s'ha desnonat i s'ha de dir clar, doncs l'Ajuntament ha de fer-se partícip d'aquest dret a tanteig i anar habilitant vivendes. I sobretot, una idea que jo tinc al cap, que potser no pot ser compartida, no es poden crear barris. És a dir, no podem crear a les ciutats un barri amb 5 o 6 blocs de protecció oficial o de vivenda social. La gent ha d'estar... No es pot crear aquell barri, no, allò són els pisos socials i allà hi ha la gent necessitada i que no té recursos i demés. No, els ajuntaments
els pobles i les ciutats han de tenir pisos repartits per tots els municipis i les persones han de poder viure en un pis del nucli urbà, d'una urbanització o d'un barri, no tots allà agrupats com si fossin una cosa a part, no? I això s'ha fet, i s'ha fet molt malament durant molts anys. I envers la situació actual de la pandèmia, ara mateix tenim el sector de la cultura absolutament sota mínims, no? Quan el sector de la cultura és un sector que et dona la teva pròpia identitat com a poble, et genera cohesió social, et dona moltes facilitats, fins i tot et dinamitza el comerç. És a dir, quin tipus d'actuacions a nivell cultural vosaltres teniu pensat fer o penseu que es pot fer, no?, per realment que el poble es converteixi en una font de cultura? Mira, nosaltres a nivell cultural hem augmentat la despesa tot i la pandèmia. Com ho hem fet? Doncs no ens hem aturat. El més fàcil era, tinc una festa major programada, tinc una pandèmia, he d'anul·lar la festa major perquè no puc fer actes de manera presencial, doncs anulo, pago la part proporcional d'aquests contractes que em toca, perquè els contractes porten una part que s'ha de pagar sí o sí, i me n'olvido fins l'any que ve. Nosaltres en això li hem donat la volta. I hem dit, escolta, els espectacles que tenim contractats, fem-los. Com? Doncs per streaming, per YouTube, com sigui. I això ha generat un sobrecost, perquè esclar, aquell espectacle hi havies de sumar la càmera que gravés l'espectacle, el canal per poder-lo fer per streaming al YouTube, etc. Però pensem que la millor manera d'ajudar la cultura és aquesta, i que hi ha molta gent que viu de la cultura, que menja de la cultura i que són professionals de la cultura i que tota aquesta gent ha de seguir menjant dia a dia. I això, la veritat és que ha tingut molt bona acollida. Molt bona acollida per la ciutadania, molt mala acollida pels partits de l'oposició, que curiosament són els partits tradicionals de sempre que han criticat aquest augment de despesa en cultura, obertament a les sessions plenàries, vull dir, no se n'amaguen. Però nosaltres n'estem molt satisfets i ha funcionat. I sabem que hi ha hagut molta gent que des de casa seva ha pogut veure el concert d'òpera que es feia tradicionalment o de música que es feia tradicionalment a la festa major o del discjòquei que feien els joves a les barraques, que nosaltres li diem així. I amb aquestes seguim. I sobretot molt de la mà de la Societat Coral Obrera Santmanatenca, que és una societat gestionada pels socis, que ha fet una aposta enorme per la cultura, que han arreglat el teatre d'una manera meravellosa i que ofereixen espectacles de moltíssima qualitat. La cultura és segura, els espectacles culturals que jo he assistit en pandèmia són segurs, es mantenen les distàncies de seguretat, es manté la higiene quan hi entres, no es pot fer de manera millor, o sigui, ho estan fent perfecte i se'ls està torturant, i sense cultura no anem enlloc, la cultura és una peça clau de la societat. Doncs ja per finalitzar, agrair-te aquest temps que ens has dedicat. L'únic que et voldríem demanar és que si en el futur necessitem el teu assessorament, que és un assessorament de luxe com ha quedat palès, doncs et trucarem a la porta i que si ens pots atendre estarem agraïts. Nosaltres encantats, i us he de dir que no esteu sols, que hi ha tota una xarxa de candidatures assembleàries o de l'estil de la que esteu promovent vosaltres, a Ripollet, a Cerdanyola, a Badalona i a moltíssims llocs, i que ens teniu aquí pel que necessiteu, per compartir experiències, per compartir també penes, que a vegades les tenim, i que encantat i que tingueu moltíssim èxit, perquè d'experiències com la vostra, com la nostra i com la d'altres municipis depèn el futur del poble, i n'estic segur, vull dir, ha de ser així. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. Salut. Salut.